És espectacular. Milo! Milo! Segur que el teu pare no és hongarès? Ja ho crec, soc molt popular. Ella creu que no està sent raonable. La cultura no és el seu fort. Això és pur ressentiment. Tinc entès que et folles la meva dona. Així és. Correcte, sí, correcte. Ja tenim una cosa clara. Sí, està clar. Pensava que podia una venir. Ah, sí? Per què hauria de negar-ho? Perquè és la meva dona. Ja, però ella carda amb mi. És que no podràs donar a la Maggie tot el que ella vol, així que ella et deixarà i tornarà amb mi. I això és l'últim que vull, perquè estic fins als collons d'ella. Vols que robi les joies? Exacte. Robes les joies, les vens i viu feliços i mengeu anissos la Maggie i tu. Vols que robi les joies per després vendre'm el No. Si jo et vengués a tu, tu em vendries a mi i acabaríem els dos a la presó. No. La Maggie no m'ha dit que fossis tan manipulador. I si deixes de gilipollades? Vigila! No sé què ets avançant! On és? On és? No tancar la porta? No, buscar-la, no trobar-la! On és? Comença amb el dormitori! Què? Com estàs, emocionat? Sí, bastant! Has de fer el següent! Remena el tot, remena les calangeres, destrossa el tot! Ha de ser un robatori real! On el tot potes en l'aire, estàs desesperat! Estàs desesperat! Destrossa el tot! On és la puta casa? No ho sé, mira la còmoda! Està tancada, com destrossa-la! I ara, és quan et sento. No! No! Ara ja sóc tu i tu ets jo, això és el que fas tu. Segueixo sent tu, per cert. ¿Tú crees en ti? Investigo la desaparición. ¿Tiene cenicero? ¿Es esta su letra? ¿Dónde está? Probablemente follándose a mi mujer. Hubo 3 disparos. Los 2 primeros fueron con fuego real, el tercero con una bala de fuego. ¿Dónde está el cadáver? No hay cadáver. ¡Deja de joder! ¡Sangre! ¿Y dónde está el cadáver? ¡No, no lo he matado! ¡Está vivo! ¡No! Está de mierda hasta el cuello, hasta las cejas. ¡Quita el cadáver! Ets un puto cabrón, ets un cabrón de merda! Em vas ferir un susto de collons. No et creuries que anava matat de debò. Sóc jo! Penses que aquesta pistola és de mentida, no? He entrat a casa teva. Perquè sé que tens joies a la caixa forta. T'agrada més així o així? Més apretat. O així? M'agrada com enfoques les coses. Vols dir que t'agrada el meu estil? Sí. M'agrada molt el teu estil, m'encanta el teu estil. Necessito tenir algú que m'estimuli intel·lectualment, que no em diguis. Sí. Sempre m'han agradat els homes rics i poderosos. Els homes rics i poderosos fan que les noies ballin com un flam. Però tu no ets una noia. Però els diners fan pessigolles a les pilotes. No em toquis, joder! Puto maricón de merda! Espera un moment. Sí? Què?